Benvinguts a Wonderland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Benvinguts a Deltebre. Al riu Ebre pots trobar llobarros com aquest tamany, enormes. Menjar de proximitat, de qualitat, peixos que donen vida a aquest poble tan bonic i tan... Ai! I tan preciós. I aquí estic amb en Paco, que ja ens hem fet amics, que avui ens ensenyarà tot Delta de l'Ebre. Així que seguiu en Paco. Pesca Ebro. Hola, bones, què tal? Molt bé. Adrià, ens dediquem a pescar esportivament i a portar clients, a ensenyar a pescar, soltem i... Trobem peixos aquí al riu. Al riu Ebre. Hi ha peixos perillosos, piranyes i aquestes coses? Jo crec que el peix més perillós ets tu. Vinga, va, provem-ho. Moltes gràcies. Intentarem pescar algun tallamps, algun llobarro, però no és fàcil, eh? Al mar no entrarem. Està una mica mogudet. A veure si podem aguantar sense marejar-nos. Mira, ara hem posat esta, que imita un peix ferit, movent així, i és quan ataquen i enganxarem algun llobarro. Es pesca bé aquí a Deltebre? Sí, és un dels millors llocs d'Europa de pesca. La gent és molt de tirar la canya? Molt. En quin sentit? En tots. Oh, mira! Què és això? Oh, és enorme! Uala! Oh! Oh, quina peixeta era! Oh, quin peix és? Un llobarro. Mare meva! Brutal! Oh! Quines escates! Això que deu fer uns 50 centímetres, no? Sí, fa un parell de quilos. Molt bé. Hem pescat un peix al riu Ebre! Molt bé! Epa! Ets un geni. Sí, molt bé. Hem pescat, eh? Hem pescat. Jo. Ui, fent la migdiada. Sí, està dormint. Va. Bon dia. Bon dia. Està fent la migdiada? Pues pensaven que estaves malalt. Ha sigut difícil, però al final ho has aconseguit, eh? Els del Deltebre són... Collonuts. Pues aquí me'n vaig, amb un tio collonut, amb l'Adrià. Ai, hola, disculpi, molt bon dia. Bon dia. Això és pa, no tot per a mi, Pa que mos donen del dia abans i el donem a la gent necessitada. Venen a casa meva a buscar-lo. Els romanos, els gitanets... És un detall molt bonic. Mai li han dit que està més bona que el pa? Ai, o sigui, perdó, que... Si és un elogio, me n'alegro molt. Volia dir, és més bo que el pa. O què? Vostè. Ah, molt bé, gràcies. Aquí a Deltebre feu molt bons els pastissets, els dolcets. A la panaderia de Fresquet. Boníssims, boníssims. Tati, tu vols pa ara? Adéu, Erlinda. Adiós. Hola, bon dia. M'han dit que aquí feu els millors pastissets de cabell d'àngel. I tant. I com els feu? Entra dins, que Gerard els està fent i els veuràs. Ai, que bé! Ai, pues passo! Ai, moltes gràcies, Ai, que amables! Oh, quants pastissets! Què tal? Molt de gust. Igualment. Pues avui faràs pastissets. En sèrio? Tenim les boletes, porta molt d'oli d'oliva i després porta anís i mistela. I llavors la planem i ja tenim estirat, confitura, vale? Cabell d'àngel. Quin és el truc? La cocció i una mica sense llima. I d'on agafeu els àngels? Els àngels es porten dins. Els porteu dintre? No. Mira, És com una empanadilla, no? molt bé, com una mitja lluna. Que la part de dalt i la de baix estiguen juntes, fiquem el dit i llavors fem com una trena. Cap a dins, cap a dins i l'últim tanquem. Caram, nen, quina obra d'art, que ràpid. Vale? Ara et vull veure tu. Tens mans de pastisser, A veure aquests ditets. Quan ho veus, Ai, mira, clar, ho veus. Dits ebrencs, Claro. I Tu ets d'aquí de tota la vida. Sí, tota la vida. Estem molt orgullosos perquè som pobles joves, oficialment Ajuntament, això tenim 50 i pocs anys, perteneixíem a Tortosa. A poc a poc anem evolucionant, ens hem tingut que currar tot i guanyar tot a base de molt d'esforç, fa que ens sentíssim molt orgullosos del que tenim. La gent gran s'emociona. Ai, m'encanta aquest accent que teniu els ebrencs. L'olor és nostre. Mira, com a Lleida també, Faig la mitja lluna i trec el paperet. Així. Molt bé. La formeta. Molt bé.
haig d'agafar la punteta. Ui, que s'enganxa. No és fàcil, eh? Ui, m'està quedant com Molt un bé, xurro. molt bé, bé. És el teu primer pastisset? No m'ho crec. Primer pastisset! Pues molt bé, Sí o què? Ai, que divertit! Ah, doncs va, anem A a veure. coure'ls. Ah, i com els couem? Va, tota Si et pastilla. portes bé, ficarem pastissets. Si et portes malament, Ai, te ficarem a tu. Me porto? Me porto bé, vale, va, pues som-hi cap al forn. 15 minutets i ha de gustar-ho. Caram, aquí calenteu molt ràpid, eh? Sí, aquí anem ràpid. En tot, aquí anem ràpid en tot. Pesqueu ràpid amb peixos, sí, calenteu ràpid. Quan tens experiència pots anar més ràpid. I ara què fem? Ara, el que tu vulguis. Contar ovelles? Si vols, fem més pastissets. T'han quedat bé de veritat, eh? Estan molt bé, Oh, els que pastissets, macos! I ara aquí, per acabar, el que fem, com més llamines sigues, més sucre. A veure, Gerard. Mossega fort. Oh, que bo! Oh, estan boníssims! És com estar al cel. Crec que m'estic enamorant. Bones, bon dia, què tal? Aladi, sóc Aladi d'Alcalà, què tal? Alades, molt bé, encantat, molt de gust. Igualment. Tinc una gana i m'agradaria marxar-me amb la panxa ben contenta. Has fet cap a un bon lloc, eh? Esteu al costat del restaurant L'Arròs, Sí, eh? un dels restaurants que fem un dels millors arrossos, al costat del riu Ebre, Eh. però a la vora del riu no et facis el niu, diuen, m'entens o no? Sí, no t'entenc. perquè els dies de bon dia, però quan fa mala hora, la vora del riu fa mala hora, eh? És una bola de riu. Veus, aquesta és una de les mascotes del restaurant. La Lupi. Que mona! Jo li parlo, ella em segueix, eh? Dic, tens gana, Lupi? I es pensa, bé! Li dic, pues sí que en tinc, m'entens o no? M'avisa. Aquí a Repsol em va donar uns soletes i un reconeixement als arrossos que fem aquí al restaurant L'Arròs. Diu, a mi l'arròs no m'agrada, eh? I aquesta manera de cuinar l'arròs, que a mi m'agrada, és el que agrada a tothom. Mira el fumet d'avui com està ja fent xup-xup. Aquí fem molt d'arròs. Mira, el musclo del delta, del terreno. No té una talla gran, però sí que té una cosa que és que està carnós. Com ho viu el l'avis, com agafa els musclos amb les mans, ets tan expressió. Pues vinga, anem a veure la tauleta que et preparo a la vora del riu. Ai, que bé, estic superemocionat! Què tal si començarem una mica d'anguila fumada? No sé si li ha tastat mai l'anguila, eh? Com una serp, però que no és una serp. Farem l'anguila fumada, farem els musclos, farem les tallarines i farem un arrosset de cranc blau. Perfecte. Fiquem la ració que toca a la cassoleta i ja estan nets, oli d'oliva i me n'anem al forn. La brasa, no? Un momentet més i ja tenim els musclets fets. Xorret d'oli d'oliva i ja es poden menjar. El millor musclo que he provat a la meva vida. Boníssims. Farem un suquet de tallarina. Així tu vas a la platja de Riumar, per exemple, i els carbes a l'arena i et surten les tallarines. Ficarem una mica d'oli d'oliva, una picada de tomàquet, al tendre, julivert, nyora i tomàquet. Vale. I ho ficarem al forn, que està el sofregidet ben fet, i fico les tallarines, és fumet de marisc i crustacis. Una miqueta de sal. Remenarem Aquesta recepta... de l'àvia. De l'àvia. Jo cuino amb receptes de les àvies. I ara el que faré és el suquet, acabar-lo a dins, vale? Anem a fer l'arrosset de cranc blau. És una espècie invasora que va arribar fa molts anys al Delta. És que té les pinces de color blau. És molt bo. És bocata di cardinales, este cranc. Cada femella pot fer fins a 2 milions d'ous. Ai, foc, cuidado, no et cremis. No ho quemaré, no. Ah. I ara ja hi tindrem la sèpia. Una trossejadeta, bruta. No m'agrada la sèpia pelada. Dóna Vale. un bon sabor a l'arròs. Doradeta. Sofregidet, vale? Ja tirarem l'arròs. És l'arròs d'aquí del Delta, un arròs extra, el normal. I ara anem a tirar el fumet. Ja té un coloret que no cal ficar-li ni colorant ni cap cosa més. Ficarem les cloges. La seva passió el pot fer portar al fons marítim del cel, del mar. On creu que es reencarnarà vostè? En planta d'arròs. De tants que n'he arribat a fer, suposo que sortirem mata d'arròs. I fiquem sal i m'anarem al puesto mágico, que és al forn. 10-12 minuts. Escolta, si voleu anar cap a la taula, aneu que us ho millor cap allà. Perfecte, Vale? comando mandado. Fins ara. L'anguila fumada, Quina bona pinta. les tallarines amb el seu suquet, els musclos del terreno, Caram. capote, Moltes gràcies. Aquí teniu l'arrosset. Uala! Cosa que fem ara és mesclar una mica els sabors i és un plat que us queda de meravella. Pura màgia. Us porto un tradicional del Delta, que és el menjar blanc, llet, canella, pell de llimona, farina d'arròs i sucre. I l'altre és un postre que jo he guardat sempre de la més àvia, xocolata, flam i galletes, i una mica de ralladura de coco. Un licor d'arròs. Salut. Saluti. Salut, família. Moltes gràcies per aquesta experiència. Feu molt bé aquí del Tebre. Fan falta persones com tu. Moltíssimes gràcies. Ens veiem aviat, Encara no m'has ajudat? Anem a buscar el tresor. A buscar el tresor, al teu cor. Ajuda, se m'ha perdut un... A veure, Berti, què? I jo aniria pel riu a cercar el tresor. Podem anar nedant o podem anar en barca. Jo voto per barca.
doncs va, anem a embarcar. Ara estem al port fluvial de Deltebre, a la urbanització de Riumar, que hi ha una persona molt especial, coneguda com Eli, la patrona, que té una barca, la professional és ella. Hola, molt de gust. Com ens presentem? Ens donem la maneta, petonets? Aquí sempre besitos. Aquí Sou el besitos del Delta, eh? Claro Pues que sí. besitos. Mua i mua. Trobarem el tresor? Espero que sí. A veure, aquí al Delta hi ha molts tresors perduts. A mi m'agradaria conèixer els vostres tresors, així que anem de viatge? Fa 67 anys, la gent del poble podia arribar caminant hasta allà. Estan tenint aquell faro. S'han menjat aproximadament 3 quilòmetres de delta. El delta està desapareixent. Cada any desapareix 5 metres per falta d'aigua. He fixat que ja m'ha canviat la cara. En este cas me fico trista. Hi ha molt diner a invertir i de moment encara no ha començat a fer gaire cosa. És un martinet de nit i com el seu nom indica, surt per la nit a alimentar-se. Té els ulls de color roig. Ets molt bona guia, Eli? No sóc bona guia. Jo sóc patrona. Uf, Soc patrona de barcos. això sona bé, eh? Soc patrona de barcos. Patrona. A veure, torna-ho a dir. Patrona. Un altre cop. Patrona. No patró, patrona. Patrona i dona. Para colmo. Quants ocells hi han al Delta de l'Ebre? 350 espècies d'aus que passen per tot el delta. Què fan els pajaritos? Piu, piu. Molt bé. Piu, piu. Tu no voles? Ojo, Berti, sisplau. Què se sent ser del Delta de l'Ebre? Delta de l'Ebre. Saps la diferència o no? No. Que és un municipi que se diu Deltebre. Vale. I este municipi està dins d'un espai natural que es diu lo Delta de l'Ebre. Ens diuen que som la quinta província. Per algo serà. Una patxera. Què és una patxera? El moixó mascle i el moixó femella. Bueno, aquí és molt popular lo moixó de Vicent, que es veu que era un home que es deia Vicent i tenia un moixó de pam. Això la pam a la panxa. Un moixó de pam. Un pardal, no sé el que era un pardal. Una titola, lo penis. Lo membre viril. Què dius tu? Que és un moixó, però perquè et facis el simulacre, aquí vegis el moixó de pato i el moixó de penis. Igual que hi ha gent que diu lo pardal, hi ha gent que diu la polla, tot això són aus, lo pito, la titoleta, titola, doncs tot això són noms per a descriure el membre viril masculí. I a Deltebre dieu que teniu un... Moixó o moixonet. Com vas de moixó? Jo tinc un moixonet que encara no ha crescut. Espera. Ai, si no està crescut, és que és xocoteta. Mira que te vol ensenyar que dos gavilans que s'estan menjant un cirulo. National Geographic, què és això? Hi ha molta llegenda urbana dels cirulos. Jo vaig sentir dir que un home va dir que va llançar el gosset al riu perquè anés nedant a l'altra banda i diu que el gosset no va arribar a l'altra banda. No sabem els peixos que són, si amfibis, crustacis, mamífers... Peixos. Que vas a una escola pública o privada? Pública. Ah, vale, aleshores et farem cas. Ser creador de contingut que ha ressonat per tota Catalunya i fas que aquesta terra arribi a moltes altres persones. Aquí tinc tot el que fa falta, que és el tresor de la natura, el tresor d'estar en la família, i clar, si me'n vaig fora tot això ho perdo. Sí que fas més contactes, veus més gent, és relatiu, no? Perquè te'n vas a la gran ciutat i potser perds qualitat de vida perquè et toca pagar molts més diners per un pis, no pots agafar la tomatita de l'or, a la ciutat te sents més sol. I encara l'avantatge de la gent del poble també és que si t'enfades en algú i algú que és més poc cervell, poca substància, carnusos, bèmbio, bleda, t'acabes acostumant. A la ciutat no crec que passi això. Me cago en Sant Pernil i tot. La llengua ebrenca és, com es diu? És un dialecte. S'està perdent o què? Tot el contrari. Sí, gràcies a que estem tan abandonats i no tenim tanta industrialització, per tant no tenim tant de flux migratori, és una de les que més s'està conservant, trobo. El que no guanyem per una banda, ho guanyem per una altra. Què feia, primera o segona? La polla, mireu. La què? La polla d'aigua. On està? La... Mira, però- de l'aigua. Mira, gran, així. Ah, sí. Mira. Un pollón, un bon pollón. I esta polla és d'estes polles grosses i negres que tant impacten. A la polla se l'ha de deixar tranquil·la perquè surti, perquè si li posem massa pressió, la polla s'amaga. Si nosaltres volem veure una pollaèrtiga i eixerida, necessitem deixar-la tranquil·la, reposar i que sorgeixi. Perquè el moment que tu digues on està la polla, on està? No està viva i no està a la seva esplendor. I nosaltres necessitem que palma embranzida i digui, aquí estic jo. Sí, Me sí, comprens sí, el que sí, puc dir-te? sí. Ui, què posa aquí? Volar al Delta. Què deu ser això? Ai, hola, bones. Qui ets i què fas? Bon dia, jo sóc Xavi, conegut com la cebolla voladora. I sí, faig volar gent que, com tu, no sap ben bé on s'ha ficat. Avui te faré volar en paramotor, una experiència brutal per descobrir el delta des de l'aire. O sigui, això segur, no? Jo no vull acabar a l'arròs del Delta. Home, tranquil, això és més segur que anar en patinet elèctric per Barcelona. No sé si em tranquil·litza gaire això, Ara pujarem Xavi. ben amunt. Veuràs lo delta com mai abans ho havies vist. Los arrossals, lo riu, lo mar, tot a vista d'ocell. Tranquil, calla i disfruta. Agafa't bé, que me n'anem.
Uau, quina passada! A Deltebre he viscut terra, riu i cel, i cada pas ha estat una sorpresa. La natura t'impressiona, però el que realment et guanya és la seva gent, que et fa sentir com a casa. I quan penses que ja ho has vist tot, zas, et trobes volant amb la cebolla voladora i després navegant a tota pastilla. A què foten? A quan estem anant? A quants quilòmetres? A tota merda! Cuidado, Berti! Fins aquí Delta l'Ebre, un viatge que ens deixarà bocabadats amb terres i rius sorprenents. Que vagi molt bé! Adéu! Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te per no perdre't el següent episodi. Adéu!